Ja veus, Sabo, les voltes que pega la vida. Antes estaves així nosaltres i ara ja veus. Et diré molt de menys i et volem molt també. Però sobretot volia donar-te les gràcies. Gràcies. Tranquil·la, Laura, tranquil·la. És que la iaia està major i tenim moltes tecles a aquestes edats. Però res, visquis. Familiars de Mari Carmen o no? Sí, som nosaltres. Pasen, per favor. Sí, carinyo. Bon dia. Bon dia. Bueno, pues ja saben, ja els he dit que la seva mare pues, ha donat positiu en la PCR. Per tant, el Covid-19 i... Si ma mare ha estat en casa soles, no ha tingut contacte amb ningú. Si ma mare no ha tingut cap contacte. De fet, mon pare, per desgràcia, faltava fa un any per Covid i ella no se va contagiar. Ha estat aïllada completament de l'exterior tots estos dies, tots estos mesos, només que ha estat la meva filla que ha sigut superresponsable, supercuidadosa en ella. Hola! Vull a festa. Festa! No pots faltar. Ja sabeu que no puc... S'està fent viral, tia. Van a vindre tots els xics. Vindrà Carles? També va Hola, vindre Carles. Carles! Òbviament va vindre Carles. Ja veurem. És que no ho sé, tinc que cuidar la meva abuela. Ja, però és que no puc anar. Que tinc que cuidar la meva abuela, ja ho saps. Bueno, Ja t'ho tu abuela vaig es machoreta para cuidarse ellas soles. Bueno, ¿ya me das algo? dir. Vale. Adiós. S'està fent viral! Hola, tía. Sí. N'hi ha una festa en la caseta d'Andreu, crec que és. Vas a vindre? Vale. Pues si vols sobre les 9:30 per ahí, passe per tu. Sí, la caseta no està molt lluny, està per la muntanya. Vale, ja parlem després. Que va haver una festa a la caseta d'Andreu? Ui, sí que t'entres tu ràpid, no? Però no aneu a vindre. No, sols vindríem els meus amics i jo. No, sou uns niñatos, no aneu a vindre. Però no passaria res, ningú se donaria compte. No, no. I en com els digues algo als pares, tu vas a enterar-te. Te ho dic en sèrio, ni una sola paraula. Vale. Vale, adiós. Hola, Mauro. Hola, Dios. M'he enterat de que van a fer una festa en casa d'Andreu, per si volies vindre. Jo crec que és una mala idea, no vaig. Però pensa-ho, seria la nostra primera festa, per dir-ho així. O sigui, són majors. Allí que anem a ver nosaltres, que són tan xicotets? No. Però, Mauro, és una oportunitat. Mai tenim oportunitats i mos ho perdrem si no ho aprofitem. Bueno, mira, saps què? Anem a fer una cosa. Anem, però seguida tornem, ¿vale? O sigui, anem, entrem, prenguem algo i mos tornem a casa, ¿vale? I ja te dic jo que és una mala idea, ja veuràs. Entonces, quedem en les bicis i anem. Vale, va. Hola, abuelo. Hola, cariño. Ay, qué gracia, ¿quién tienes vamos a la noche? Ay, qué bon. ¿De qué es? De Gima. ¿Qué más? Ay, qué gracia. Lo que me agradaba al abuelo. El abuelo le encantava. D'això a tu també t'agrada? Sí, a mi m'agrada molt, però perquè estic acostumbrada a l'abuelo. Ay, qué gracia. Pues, chica, mira, asistem. COVID persistente tampoco de menores, pero según algunos estudios, como uno reciente del Reino Unido, 1 de cada 7 menores mantiene 5 o más síntomas meses después de contagiarse. Los más habituales, cansancio permanente e inusual, dificultad para respirar o constantes dolores de cabeza. Que pesats. Jo no vaig anar-hi, ja està. Laura, bonica, que l'abuela se'n va a dormir i vull donar-te les bones nits. Ara t'acompanyo. I tu, a descansar-te. Si has acabat d'estudiar, Bueno, yo me quedaré estudiando un ratito. pues aquí la abueleta está ya. Se chita a dormir. Buenas nit. Bona nit, carinyo. Que descanses. Igualment. Vale, bona nit, bonica.
Hola. Què passa? Vas a vindre al final, no? No, jo ja t'he dit que no puc. Com que no, tia? És que tinc que cuidar de ma abuela i tinc que estudiar. Va vindre Carles. Tia, mira, nosotros tenim que agarrar les oportunitats que mos donen la vida, ¿vale? I esta és la teua. Va vindre Carles, tia, aprofita. Ja, però és No que... perdis aquesta oportunitat, així que tens que vindre sí o sí. És que jo sóc responsable si li passa alguna cosa a ma abuela. Tinc que estar així. Jo me canvie i en 5 minuts estic ahí. Vale. Fica't algo guai i molt. Vale, va. Ai. Però si passa alguna cosa, és culpa teua, Vale. En 5 minuts estic ahí, ¿vale? Vale. Que guapa! Vas molt guapa. M'encanta, tio. Sí. Te queda molt bé la falda. Vosaltres també anem molt bé. Anem? Va. Al final es vull vindre, Has de cantar. Bueno. Amb qui anem? En Xavier. Hola. Prepara't per a la millor festa de la teua vida? No sé jo, ja te digo que és una mala idea. Bueno, vinga, anem. ¿Cómo estás? Bé, per cert, saps on està Carles? Ah, yo no sé dónde está Carles. Yo Bueno, no- però ha vingut, no? Sí, yo lo he visto arribar, o sea que estará por así, por la fiesta. Vale, vale. Pues Vale, yo qué sé. ¿Qué tal? Esteu buscant a Carles? Sí, está buscando Pues a jo crec que Carles. tinc que anar per allà, no sé, me sona d'haver-lo vist. Bueno, anem acompanyant. Ah, pues bien. Sí, vas a anar a buscar A més, tu, ara vale. disfruta de la festa i veu un poc, dona, que la vida són 2 dies. Ja hem acabat el curs, va. Sí, però Disfruta. igual que jo no m'ha gustat. Sí, ja està. Ah, relax. Adéu. Mira, Mauro, ja estem en la festa. Sí, Adrià, encara estem a temps de tornar, ja te digo que és una mala idea. Vinga ja. Vale, per esta entrada no podrem accedir, però busquem una entrada per allí darrere. Vale, va. Què fossi? Com sou heu entrat? Hòstia, que bo. Voleu un poc? Voleu? Va, esto està molt bo, va. Que la festa té que continuar, va. Va, un poquenino, va. Va. ¿Queréis una calada? ¿No? ¿No queréis? Vaya. ¡Qué guapos, loco! ¡Ya ves! ¿Voy a alcohol? No. ¿No? Pues no torneu después. Vaya, Vale, va. Tenies raó, era una mala idea. Ja veus que t'ho he dit. Anem-nos el millor. On aneu? Això? Què és? Carles, vine. Esa es la móvil. A ver si no le pones.
Bona nit, carinyo. Ai, la chica. Laura, fas careta de cansat, que no has dormit bé, carinyo? No. Això com ha estat? Què t'has anat? A llegir-ho alguna cosa i t'has cansat, ja? No, xica, que guapa, que bonica. Anem a fer-vos la lleteta, tu i Laura, ¿vale? Entonces vas a descansar un poquito, ¿no? ¿Qué fas? Cara de cansadita, ¿eh? No has dormit bé. No. Pues ansia de xites al sofà i dormir. Ai, Laura, carinyo, vine si l'abuela un poquet. Estàs bé? Ai, no, no me trobo molt bé, filla. Te porte aigua? Ai, sí, per favor, un gotet d'aigua, carinyo. Ay, no te preocupes, es Laura. el pare. Quiero el pare. Ya le digo que vengo, estarà bé. Ai, vine filla, sin la mare, que estic molt maleta. Ai. Ai. Pare, a veure si... Vine, estem a l'habitació. Ai, fill, Però què passa, sí? fill de la meva vida. Quina cara és esta? Porta'm a Mare l'hospital. meva, però això què és? La mare està molt maleta. Tens Ai, febrer, que eh? maleta està la mare, carinyo. Això no és normal, això no és normal. Ai. Això no és normal, això quina mare. Anem, l'hospital, si no té remei, va, l'hospital, va. La psicología es compatible en el COVID totalment. Ella con començar, com entrar, i en estos moments pues, la tenim pues, en ventilació mecànica no invasiva i esperem, el que tenim que procurar és que se mantinga ahí i que llavors a llarg termini què és el que passa, perquè ja saben, el que tenen que preparar-se és que això és una cosa a llarga duració, per a llarga duració. Vaig un segon a rebre els papers, filla. Gracias, abuelo, por ayudar a ella a pasar el COVID allá on estigues. Laura, carinyo, l'abuelo on està li ajudarà sempre, perquè ha sigut l'amor de la meva vida. Així és que anem a ficar les floretes allà, jo? On anem, vale? A la bonica de l'abuela. Ho sent molt, iaia, he sigut molt irresponsable, però de veritat que he après la lliçó. M'alegre molt de que estiguis bé. Ai,